benvinguts i benvingudes a la segona semifinal del Picalletres. Avui coneixerem qui d'aquests dos equips ens acompanyarà a la final d'aquesta temporada. Us presento els equips. Són l'Institut Manolo Huguer de Caldes de Montbui, el grup A, i participaran en Jan, en Nil i la Jana, i per part de l'Institut Vilaromana de la Garriga, el grup B, tenim en Pau, en Marc i en Guillem. Benvinguts, nois i noies, com esteu? Bé. Bé? Sí? Hi ha molts nervis? No. No us preocupeu, perquè el fet que ja sapigueu de què va el joc, suposo que això ajuda a que estigueu una mica més tranquils. El que podem fer ara és saludar el nostre jurat, el jurat que ens està acompanyant aquesta temporada. Com estàs? Doncs molt bé, Clàudia, gràcies. I noia, nois, us he de felicitar per haver arribat a la semifinal. Això ja és una gran fita. Que tingueu molta sort. Doncs em sumo jo també a aquesta felicitació. Arribar fins aquí no és gens fàcil. Ara, el que vingui cap endavant ja, doncs millor que millor. Si podeu estar a la final, molt bé, però poder estar aquí a la semifinal ja és un gran premi. Us explico, abans de començar, ja sé que sabeu com funciona el concurs, però refresquem una mica la memòria, molt breument. Us explico que tenim aquests 5 nivells de dificultat, el Picalletres, que en els primers 3 nivells els nostres concursants tindran 30 segons per lletrejar el màxim número de paraules possible, i que en el nivell 4 i 5 cada un d'ells n'haurà de lletrejar una paraula, tindrà 15 segons per fer-ho. A més, sabeu que haureu de passar 3 proves lingüístiques, que són el pronom feble, el barbarisme intrus i l'errada oculta. Ja sabeu, objectiu, guanyar el màxim número de punts per poder ser a la final del Picalletres. Doncs, després d'explicar tot això, ara sí, comencem a concursar amb el nivell 1. Nivell 1. Concursem ara amb la Jana i amb en Guillem. Us recordo, aquests 30 segons que teniu per lletrejar el màxim número de paraules possible són paraules d'un màxim de 5 lletres. Per cada resposta correcta us emporteu 10 punts pel vostre equip. D'acord? Recordeu que hi podeu trobar verbs en infinitiu i que no hi ha homòfons. Jana, comencem amb tu. Primera paraula, llim. L-L-I-M. Rosat. R-O-S-A-T. Orgia. O-R-G-I-A. Alfa. A-L-F-A. Molsa. M-O-L-S-A. Pinya. P-I-N-Y-A. Bambú. B-A-L-T-A-M-B-U amb accent tancat. Salsa. S-A-L-Z-A. És una E. Grata. G-R-A-T-A. Maluc. M-A-L-U-C. Temps. Molt bé, Jana, magnífic, perfecte. Guillem, al teu torn. Primera paraula, poruc. P-O-R-U-C. Estar. S-E-S-T-A-R. Blava. B-L-A-B-A. Pausa. P-A-U-S-A. Flota. F-L-O-T-A. Pinça. P-I-N-C-A. Hindú. I-N-D-U amb accent tancat. Porta H. Onada. E-O-N-D-A. O D-A. T'has fet un embolic. Boira. B-O-I-R-A. Estri. Temps. Molt bé, Guillem. Magnífic. Jana, Guillem, us heu estrenat ja en aquesta semifinal. Seguim endavant. Seguim ara amb el nivell 2. Nivell 2 del Picalletres, us recordo, aquests 30 segons que teniu per respondre, per lletrejar el màxim número de paraules possible. Ara ho fem amb en Nil i amb en Marc. Us recordo que les vostres paraules tenen un màxim de 8 lletres, que podeu trobar-hi verbs en infinitiu i que no hi ha homòfons. Per cada resposta correcta, 20 punts que se'n van cap al vostre equip. Comencem? Nil, la teva primera paraula és ibèrica. I-B-E-R. La E porta accent. Meandre. M-E-A-N-D-R-A. És una E. Esquifit. S-Q-U-I-F-I-T. Domòtica. D-O-M-O-M-T-I-C-A. Silenci.
SILENCI. Triomfal. TRIU. Temps. És una O. Molt bé, Nil. Són paraules complicades, estem a una semifinal, no us oblideu d'això. Marc, la teva primera paraula és tècnica. T-E amb accent obert, C-N-I-C-A. Estuari. E-S-T-U-A-R-I. Nespre. N-E-S-P-R-E. És una A. Engabiar. E-N-G-A-B-A-T-I-A-R. Olivada. O-L-I-V-A-D-A. Memòria. M-E-M-O amb accent obert, R-I-A. Patriota. P-A-T-R-I-O-T-A. Molt bé, Marc. Nil, Marc, vosaltres també ja us heu estrenat en aquesta semifinal. Seguim jugant ara amb el primer joc lingüístic, amb el pronom feble. Pronom feble, nois, noies, m'heu d'indicar qui participarà en aquesta prova, ho teniu clar, ho heu decidit. Doncs la Jana, en el cas de l'Institut Manolo Huguer, i el Guillem, en el cas de l'Institut Vilaromana. Us recordo que teniu 25 punts en joc, que jo us llegiré una frase, i que s'ha de pronominalitzar. Us donaré tres opcions i m'heu de dir quina és l'opció correcta, d'acord? Atents, perquè hi ha opció de rebot. Jana, comencem amb tu. Diuen de Vos a l'ídol del rock. Opció A, li diuen de Vos. Opció B, s'ho diuen de Vos. Opció C, li diuen de Vos. Sí. L'opció C, li diuen de Vos. Ho preguntem al jurat, és així. Molt bé, Jana, 25 punts. Guillem, la teva frase és: han trobat tres cadàvers. Opció A, n'han trobat tres. Opció B, els n'han trobat. Opció C, els han trobat. Opció A. Opció A, n'han trobat tres. És correcte, jurat? És correcte, Guillem, molt bé, 25 punts, perfecte, ho heu fet magnífic en aquesta prova del pronom feble. Ara seguim lletrejant amb el nivell 3. Doncs tornem a lletrejar en aquest nivell 3. Us recordo que teniu aquests 30 segons per lletrejar el màxim número de paraules possible. Ara ho fem amb en Jan i amb en Pau. Són paraules d'un màxim de 10 lletres. Us recordo que podeu trobar-hi verbs en infinitiu i que no hi ha homòfons. Per cada resposta correcta, 30 punts pel vostre equip. Està tot clar? Sí. Jan, comencem. Primera paraula, franquisme. F-R-A-N-Q-U-I-S-M-E. Menudalla. M-A-N-D-U. És una E. Inevitable. I-N-H-A-D. Sense H. Reconèixer. R-S-O-N-E-I-X. La E porta accent. Colpidora. C-O-L-P. P-I-D-A. Has dit dues vegades, Blackpink. Telecadira. Joder. Molt bé, Jan, no et preocupis, estem a la semifinal. Són paraules complicades, ho esteu fent molt bé. Pau, la teva primera paraula és llenguatge. L-L-E-N-G-U-A-T-G-E. Retolador. R-E-T-O-L-A-D-O-R. Rastrejar. R-E-S-T. És una A. Barretina. B-A-R-R-E-T-I-N-A. Taràntula. T-A-R amb accent N-T-O-L-A. És una U. Arbequina. A-R-B-A-L-T-E-Q-U-I-N-A. Molt bé, Pau, perfecte. Jan, Pau, molt bé. Ho recordo, no estigueu nerviosos. Estem a la semifinal, són paraules complicades, ho esteu fent molt bé, d'acord? Vinga, seguim endavant, anem ara cap al segon joc lingüístic. És el moment del barbarisme intrus.
El barbarisme intrus, amb qui jugarem el barbarisme intrus? Ho teniu decidit? Amb el Marc, del Vila Romana, i amb en Jan, de l'Institut Manuel Auguer. Molt bé. Us recordo el funcionament de la prova. Us llegiré tres paraules. Una d'elles és un barbarisme. M'heu d'indicar quina és el barbarisme. Si ho feu correctament, 25 punts cap al vostre equip. Si a més em dieu quina és la forma correcta de dir un català, 25 punts més. Atents, perquè hi ha l'opció del rebot. Sí? Jan, les teves tres paraules són estornudar, badallar, abraçar. A. L'opció A, estornudar. Sí. Ho preguntem al jurat, és així? Correcte. Quina seria la fórmula correcta de dir un català? Això boirà. Preguntem al jurat, és així? Doncs sí, en català de l'acció d'inspirar bruscament pel nas per expirar, tot seguit, de manera violenta i espasmòdica, en diem esternudar amb E, o, com has dit bé de tu, això boirà. Molt bé, Jan, perfecte, felicitats, aquests 50 punts que se'n van cap a l'Institut Manuel Auguer, molt bé. Marc, les teves tres paraules són burro, bolero, toldo. Una d'elles és un barbarisme. Et repeteixo les paraules? Sí. Burro, bolero, toldo. Bolero. L'opció B, bolero, és així, jurat? No és correcte, Marc. Jan, et repeteixo les paraules. Burro, bolero, toldo. A, burro. L'opció A, burro, és correcte, jurat? Doncs no, en català, del tros de tela que ha mantingut estès en certa distància de terra serveix per a fer ombra o com a aixopluc, en diem tendal i no pas toldo. Doncs l'opció correcta era la C, toldo, i la forma correcta de dir-ho en català és tendall. Ho he fet molt bé. Jan, Marc, seguim jugant, seguim participant al Picalletres. Ara tornem a lletrejar i ho fem amb el nivell 4. Abans, per això, aprofitem per fer un repàs als marcadors. Sí? Estem a la meitat aproximadament del concurs. Li preguntem al jurat. Fem un repàs a les puntuacions. En aquests moments, l'Institut Manuel Auguer, grup B, ha aconseguit 255 punts. I l'Institut Vila Romana, grup B, n'ha aconseguit 285. Molt bé, marcadors força igualats. Encara queden moltes proves per endavant, molts punts en joc, no us preocupeu, perquè això pot variar molt. D'acord? Seguim jugant ara amb el nivell 4 del Picalletres. Nivell 4 del Picalletres, hi ha 40 punts en joc per cada paraula ben lletrejada. Cada un de vosaltres n'haurà de lletrejar una, tindreu 15 segons per fer-ho. Us recordo que aquí el nivell ja comença a pujar, podeu trobar paraules molt diverses, verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una mica de tot. I us recordo també que hi ha aquesta opció de demanar ajuda, en podeu demanar ajuda per fer una mica més senzill el lletreig de la paraula. Tot clar? Som-hi, doncs, Jana, comencem amb tu. La teva paraula és ambientació. Ajuda. En el teatre i el cinema, conjunt d'efectes que ambienten l'acció d'una obra. Ambientació. AMBIENTACIO, amb accent tancat. Molt bé, Jana. Guillem, la teva paraula és desgrapadora. Ajuda, sisplau. Pinces petites en forma de tenalla que serveixen per treure grapes. Desgrapadora. DESGRAPADORA. Molt bé. Guillem,
Nil. Nocturnitat. Ajuda. Qualitat de nocturn, és a dir, que té lloc de nit. Nocturnitat. N-O-C-U. Incorrecte, t'has deixat la T. No passa res, Nil. Marc. Farmacèutic. Ajuda. Persona que té el títol de llicenciat en farmàcia. Farmacèutic. F-A-R-M-A-C-E amb accent obert, U-T-I-C. Correcte, Marc. Molt bé. Jan. Sabotejador. Ajuda. Persona que saboteja, és a dir, que perjudica els interessos d'algú a la feina. Sabotejador. S-A-B-O-T-J-A. Incorrecte, t'has deixat la E. I t'has deixat aquesta vocal, la lletra E. Pau. Amb tu acabem aquest nivell. La teva paraula és valerosament. Ajuda. De manera valerosa, és a dir, amb valentia. Valerosament. V-A-L-E-R-O-S-A-M-E-N-T. Molt bé, Pau, correcte. Aquests 40 punts que se'n van cap a l'Institut Vila Romana de la Garriga. Nois, seguim endavant. Sí? Anem ara a fer una nova prova lingüística. És el torn de l'errada oculta. Juguem, doncs, a l'errada oculta. Ho fem amb en Pau i amb en Nil. Teniu aquestes targetes sobre la taula. Us recordo que en aquestes targetes hi podreu llegir tres paraules escrites. Una d'elles està escrita de forma errònia. D'acord? M'heu d'indicar quina està mal escrita i quina seria la forma correcta d'escriure-ho en català. Hi ha 25 punts en joc i hi ha opció de rebot. Nil, pots girar la teva targeta, pots mirar les teves paraules. Jo també les llegeixo tal i com les tens escrites. Són confessionari, aficionat, pamflet. Pots indicar? Pots repetir? Sí. Repeteixo les paraules. Són confessionari, aficionat i pamflet. M'has d'indicar quina està mal escrita. Pamflet. L'opció C, pamflet, com l'escriuries correctament? Amb M. On la col·locaries, la M? Substituint-la per la N. En lloc de la N, d'acord. Ho preguntem al jurat, és així? És així. Molt bé, Nil, 25 punts. Pau, pots girar la teva targeta, pots mirar les teves paraules. Són travessia, anestèsia, diplomàcia. Travessia. L'opció A, com l'escriuries? Amb una S. Amb una sola S. Jurat, és així? No és així. No és la resposta correcta, Nil. Pots girar la targeta, pots mirar les paraules, te la repeteixo, són travessia, anestèsia, diplomàcia. Anestèsia. L'opció B, com l'escriuries? Amb C, substituint les dues S. Amb una C en lloc de les dues S? Sí, ho sí. Preguntem al jurat, és correcte? Doncs has detectat l'errada, però no l'has corregit correctament, és amb una sola S. Doncs era la resposta correcta, era la B, però no l'has corregit correctament. Aleshores, no aconsegueixes aquests 25 punts. Nil, seguim jugant. Anem ara cap a l'últim nivell del picalletres. És el nivell 5. Nivell 5, últim nivell del picalletres. Tornem a lletrejar, us recordo, aquests 15 segons que teniu per lletrejar la vostra paraula.
és el nivell més complicat, per tant, són les paraules també més complicades de lletrejar. Us recordo que són paraules a partir de les 12 lletres i que aconseguiu 100 punts per cada resposta correcta. Podeu trobar-hi una mica de tot: verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, etc, etc. D'acord? Recordeu també que teniu aquesta opció de demanar-me ajuda. Aprofiteu. Jana, comencem amb tu. La teva paraula és personalització. Ajuda. Acció de personalitzar, és a dir, de donar caràcter personal a alguna cosa. Personalització. P-E-R-S-O-N-A-L-I-T-Z-A-C-I, amb accent tancat. Magnífic, Jana. 100 punts que se'n van cap a l'Institut Manolo Huguer. Guillem, guardacadenes. Ajuda. Barrots o llistons de fusta clavats a la guarnició d'una nau per subjectar les cadenes de les bigotes. Guardacadenes. G-U-A-R-D-A-C-A-D-E-N-E-S. Magnífic, Guillem. 100 punts. Nil, la teva paraula és critiquejador. Ajuda. Que té per costum critiquejar, criticar. Critiquejador. C-R-I-T-I-C-A-J. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb Q-U-E. No passa res, Nil. Són paraules molt complicades. Estem a l'últim nivell del picalletres i d'una semifinal. Ho esteu fent molt bé. Marc, la teva paraula és sobrecarregarà. Ajuda. Futur. Ell o ella carregarà amb excés. Sobrecarregarà. S-O-B-R-E-C-A-R-E-G-A-R-A amb accent obert. Molt bé, Guillem. Jan, la teva paraula és circumstancialitat. Ajuda. Qualitat de circumstancial, és a dir, d'allò que constitueix una circumstància o que en depèn. Circumstancialitat. C-I-R-C-U-M-S-T-A-N-C-I-L-Geminada. Incorrecte, t'has deixat la A i porta una L normal. No passa res, Jan. Són paraules molt llargues. És molt complicat lletrejar aquestes paraules. Fins i tot de pronunciar-les jo quan us les dic a vegades. No us preocupeu. Pau, amb tu acabem aquest nivell i acabem el concurs. L'última paraula és la teva i és estarrufament. Ajuda. Acció d'estarrufar o d'estarrufar-se. Estarrufament. E-S-T-A-R-R-U-M-E-N-T. Incorrecte, t'has deixat la F i la A abans de la M. Molt bé, Pau, amb tu hem acabat aquest últim nivell. Hem arribat al final. Ara sí, és el moment de veure com han quedat les puntuacions d'aquesta segona semifinal del Picalletres i per això donem pas al nostre jurat. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Manolo Huguer, grup B, ha aconseguit 420 punts. I l'Institut Vilaromana, grup B, n'ha aconseguit 605. Doncs moltes felicitats a l'Institut Vilaromana, al grup B. Ens veurem a la final. Sereu en aquesta final. Enhorabona, ho heu fet molt bé, nois. I enhorabona també a vosaltres, a l'Institut Manolo Huguer. Ho heu fet molt bé, heu arribat a la semifinal. No és gens fàcil arribar fins aquí i concursar. Ho heu fet molt bé. Felicitats també per vosaltres. El que podem fer ara és, abans d'acomiadar, recordar-vos que els premis que hi ha en joc al Picalletres són gentilesa d'aquestes empreses. Els premis del concurs Picalletres 2021 són gentilesa de La Gralla, K-Office, el Teatre Auditori de Granollers i Kiosco.
Ara sí, acomiadem el programa d'avui recordant que l'Institut Vila-romana, el grup B, serà a la final del Picalletres. Ens tornarem a veure, nois. Felicitats. I vosaltres també, gràcies de nou per seguir-nos des de casa. Ens tornem a veure, ara ja sí, a la final d'aquesta temporada del Picalletres. Que vagi bé.